aquí sí que crec que és important. Nosaltres, en primer lloc, ens sembla que és molt important per la recuperació de la memòria històrica tota la defensa passiva de la ciutat de València. València va ser sotmesa a centenars de bombardejos i d'alguna manera és la guerra civil espanyola és la primera vegada que es bombardeja massivament a la població civil. O sigui, aquí vam tenir un Guernica, per exemple, en Xàtiva, en el tren hospital de Xàtiva, hem tingut multitud de pobles que han estat bombardeats, però la ciutat de València era una cosa que podeu veure encara en les columnes o en la façana exterior, podeu veure les restes de la metralla encara en aquests moments. Per tant, era molt important la defensa passiva i com es va preocupar el govern municipal, el govern de la República, de defensar a la seva gent. Entonces, d'alguna manera, per a nosaltres és molt important recuperar aquest tema. És important recuperar-ho perquè, entre altres coses, s'intentava amagar sistemàticament. Qualsevol obra que es feia sempre acabava tapant-se els refugis. O sigui, a nosaltres ens sembla que és important reconèixer això, com és important com ficarem demà en una pancarta que València va ser capital de la República durant l'any 1936. Em sembla que és molt important recordar aquestes coses. En aquest tema estem treballant amb la universitat, amb la Diputació i amb la Generalitat i volem entre tots compaginar-nos per a no repetir i per a poder fer més coses, per a que sigui una commemoració més rica. Des de publicacions, conferències, exposicions, la recuperació dels refugis, tenim un fum d'activitats que a més no estan tancades encara, vull dir, seguim treballant conjuntament les tres administracions i la universitat per a poder fer una commemoració com toca.